sí que n'hi ha una sèrie de mancances encara, evidentment, hi havia inèrcies molt fortes en molts sentits i, per tant, cal continuar aprofundint. En el paradigma, per exemple, de la renaturalització de la ciutat, jo crec que s'ha fet un canvi molt important, fins i tot molt visible aquests dies, no? Amb coses tan xicotetes com els escocells de la ciutat, en els quals la jardineria o els espais verds no es veuen com una mena d'invasors dels espais urbanitzats, sinó més bé com una sèrie d'espais que coexisteixen i que fins i tot aporten moltes coses que fins ara no n'érem conscients. No? A banda dels escocells, evidentment, n'hi ha que mirar a gran escala, n'hi ha que mirar el principi i el final de la ciutat, la desembocadura i l'entrada del riu, i si és possible Pla Sud, per exemple, fer-li un ús social i ambiental, el que significa també el cinturó de l'Horta a nivell d'illa de calor, de resiliència front al canvi climàtic, però sí que n'hi ha una voluntat, crec jo, de teixir una xarxa d'espais molt més en consonància amb el que és un ecosistema urbà verdaderament que no amb els espais aïllats que diríem que venen d'una cultura certament decimonònica de parcs i jardins, que queda molt bé estèticament, però que són poc utilitzables. No? Després, també ho heu esmentat, Ivan, a la introducció, la qüestió energètica, crec que està en el focus de la transició ecològica a València, és una pota, evidentment, sense la qual no es pot progressar. A més, s'ha de fer des del punt de vista social, que és com se treballa, per exemple, des de l'Oficina de l'Energia, assessorant i lluitant contra la pobresa energètica. Fa falta molta més espenta i tant de bo poden tindre 5 oficines de